El passat diumenge, amb motiu de les festes de maig del barri de Poblenou, es va celebrar la Fira de les Entitats, un esdeveniment on tots els locals van sortir al carrer a donar-se a conèixer als veïns i veïnes de la zona. Com no, la instal·lació de la Marbella va voler ser-hi present amb un estand d'informació de totes les seves activitats. Qui passava per la Rambla del Poblenou i s'apropava al punt d'informació, trobava flyers amb horaris i preus de la mà dels tècnics i responsables de la Marbella. Marxa nòrdica, ioga, Synergy, badminton i trialdó eren les propostes a relluir en aquesta fira. A més, entre tots els interessats se sortejava una mensualitat gratuïta per l'activitat triada. Només calia omplir la butlleta i dipositar-la a la urna desitjada. La Marbella és la casa de l'esport a l'aire lliure, al barri de Poblenou. Sí, és que vivo en Poblenou. Ioga, a mi és l'època de l'any, m'encanta fer deporte a l'aire lliure i ara, com he vist que hi ha ioga, m'interessa molt fer ioga a la playa. Sí, ja la coneixia. Havia portat els meus fills de casal d'estiu. Doncs, com m'ha recomanat el metge que enforteixi tota l'esquena, la musculatura, les cervicals, doncs m'han recomanat aquí el ioga. Sí, la coneixia de, bueno, per la seva veïna del barri, de passejar per allà i veure totes les activitats que es feien. De fet, no havia entrat mai a informar, m'havia entrat a mirar, això sí, i es veu molta activitat, i per això. Bàsicament m'he interessat pel de ioga i la marxa nòrdica. Sí, perquè la meva mare fa badminton i ric al costat, amb l'escola. Veig la Marbella perquè he anat amb el col·le a fer joc. Sí, i tant, perquè he anat moltes vegades perquè hem fet campionats de gimnàstica rítmica. He preguntat pel badminton. Nos ya conocíamos de mirar el gimnasio y nos encanta el ambiente, la energía, las personas. Vivimos muy cerca y en la ventana de nuestro piso podemos mirarla, la Marbella. Tenemos ganas de hacer las prácticas de yoga en Marbella, por la playa, por los profesores. También yoga.